em dic Claudio i ara jo i la meva classe estem aprenent a programar routers per connectar-los entre ells i així també tenir accés a crear una xarxa. I com veieu aquí, estem programant totes les opcions i configuracions del router, per exemple el DHCP, i aquí estem fent el treball per escrit i per Android. Hola, bones, soc l'Oriol, soc el tutor de primer i estem aquí amb l'Ethan fent una activitat de sistemes operatius de M2. En aquesta activitat el que hem de fer és crear diferents usuaris en l'entorn Windows 10. També crearem diferents grups d'usuaris i compartirem una sèrie de recursos.